Els masos de Vilassar tots tenien una font d'aigua, una deu d'aigua. Antigament era una mina. Què passava a les cases? Les cases no tenien aigua. Les cases recollíem aigua anant a la font. Cap allà al 1900, els Viada, els familiars dels que van fer el tren de Mataró a Barcelona, van comprar a Can Maioles i les Ginesteres. Van construir grans dipòsits i van començar a fer baixar aigua canalitzada que distribuïen a través d'un sistema que en dèiem de sexè o mig sexè. Després, aquesta finca la va comprar el senyor Antoni Puig i aquest senyor va incrementar pous i mines a la muntanya i va poder quasi bé fer una xarxa de distribució d'aigua pública a les cases de Vilassar. Bueno, la feina que fèiem, esclar, era un temps que d'aigua n'hi havia molt poca. Vam mirar dels pous que havien aquí que podíem engegar per poder alimentar almenys les fonts. I després teníem una mina també al poble, també una mineta que també rejava i omplia un dipòsit que havien aquí a la zona deportiva, aquí dalt. I jo me cuidava d'omplir els dipòsits i obrir i tancar diàriament l'aigua i posar el cloro en l'aigua. Nosaltres obríem, em sembla que obríem a les 8 del matí fins a les 9 o les 10 del vespre. I llavors, esclar, no podies gastar l'aigua que volies perquè si no se t'acabava. Nosaltres vivíem en una casa de lloguer i, com la majoria de gent d'aquí a Vilassar, en aquell moment no teníem aigua. Llavors, jo recordo la meva infantesa que teníem dues fonts molt a prop de casa nostra. I nosaltres què fèiem? Doncs al dematí anàvem a buscar 5 o 6 galledes d'aigua, les posàvem en fila, així, i aquella aigua era la que fèiem servir durant el dia per cuinar, per menjar. T'estic parlant de fa 50 anys, No fa tant, O sigui, jo en tinc 74, i jo, als 21 anys, me'n vaig anar d'aquella casa i encara no tenia aigua, ni desaigua, o sigui, ni clavegueram. Aquí a Vilassar hi havia carrers que hi havia pous. L'aigua del pou, que també me'n vaig fer un tip de treure aigua del pou, doncs la fèiem servir per omplir un safratxet que teníem a l'eixida i aquella aigua doncs servia per rentar les coses petitetes i per fregar terra i per dutxar-nos, per rentar-nos. Llavors la meva mare i totes nosaltres, la meva germana, les meves amigues, anàvem a rentar el safareig. Llavors allò el safareig era com un sàlvame, saps? Anàvem allà i explicàvem totes les nostres històries. I quan se'ns escapava el sabó, que anava a parar dintre l'aigua amb una canya, havies de pescar el sabó, perquè aquell sabó era una pastilla que valia diners, no es podia perdre. Quan acabàvem de rentar i de xerrar i ens hi podíem passar la tarda allà perquè era molt divertit, ens anàvem a la font. Tiraves la roba dintre, l'anaves traient, l'anàvem escorrent, ens posàvem una a cada cantó i anàvem donant-li voltes, centrifugar-la, encara en dirien, centrifugar-la, i això era el nostre dia a dia. Més endavant, em sembla que va ser el 1965, va entrar a l'Ajuntament el senyor Antoni Brasó i en aquesta legislatura va contractar l'aigua de Saurrea. Llavors va fer una cosa ja molt més sèria, molt més organitzada, a totes les cases, amb tot un tracte, amb canyeries, va fer un terrabastall, però va canviar totalment. I des d'aleshores, obre l'aixeta i tens aigua. Em fa il·lusió explicar això perquè ningú valora l'aigua de la forma que la valoraré jo sempre. Perquè, clar, amb 21 anys una noia jove que anaves a la platja, que anaves a la discoteca, que anaves... 21 anys ja hi havia discoteques, i que arribaves a casa i t'havies de rentar el cap a pots d'aigua, doncs ho trobàvem normal. I ara un dia no et va l'aixeta i és un desastre a casa i ens barallem tots, i si no hi ha pressió, i si no hi ha res, i no hi havia de res. A Vilassar apostem per la gestió pública de l'aigua. L'aigua és un bé essencial, comú, i darrerament ens hem donat compte que també és un bé molt escàs. Per tant, s'ha de gestionar amb molta cura i pensem que la gestió pública és l'única gestió que ho pot garantir. No ens agrada la mercantilització d'un bé com l'aigua i per això nosaltres l'any passat, el 2023, vam iniciar la gestió directa a través de la nostra empresa Vilassar Aigües Vida. Amb gairebé 2 anys que portem, hem aconseguit millorar d'entrada el servei
a l'usuari, als veïns, no? Tenim oficina aquí a la mateixa població i, a més, el servei i la resposta és immediat. Aquesta és una primera avantatge que no és la més important, però tampoc és menor. La més important és que tots els beneficis, els excedents de la gestió s'inverteixen en la pròpia xarxa. Això és quelcom que nosaltres ens vam proposar des del primer dia. La gestió de l'aigua i l'excedent que comportés no serviria per a altres coses que no fossin la millora de les canonades i de les instal·lacions de l'aigua. De fet, el primer any vam obtenir uns excedents importants, van ser 270-280.000 euros aproximadament, i aquests excedents, juntament amb una subvenció de l'ACA i una aportació de l'Ajuntament, hem pogut fer una inversió global de més d'1 milió d'euros en millora de la xarxa de canonades. Si no haguéssim recuperat la gestió de l'aigua, aquests diners haguessin anat a retribuir a l'accionista de l'empresa privat i les canonades seguirien com estan i, en canvi, repeteixo que podem entomar una inversió important. Realment estem molt contents i molt contentes del que Vida ens està portant a Vilassar.